Després de la tragèdia de l'incendi al cor de la Marina Alta l'estiu de 2022, donen suport als pobles afectats celebrant els tresors de la seua gastronomia. Busquem les millors tapes de la Vall d'Ebo. La sobrassada és la que me faltava un poquito. Que m'ho haguera dit i l'haguera fet una barra sobrassa a la planxa. No me gusta mucho. Gente que vino a jugar, clarament. Dimarts a la nit, la batalla de les tapes en Cartes en Joc.